Geografia i distribució de l'hàbitat. Tenim amb nosaltres el professor Oriol Nel·lo, és professor de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans, per tant també està avui, com deia el senyor Sobrequés, a la seva casa. Les seves principals línies d'investigació han estat els estudis urbans i l'ordenació del territori, temes sobre els que ha publicat un bon nombre de llibres i articles científics. Ha estat director de l'Institut d'Estudis Metropolitans de Barcelona entre el 1888 i el 1999, diputat al Parlament, va ser secretari per a la planificació territorial del Govern de la Generalitat entre el 2003 i el 2011. Entre les seves obres destaquen, per exemple, el debat de la divisió territorial de Catalunya, 1939-1983, amb Enric Lluc, Ciutat de ciutats, reflexions sobre el procés d'urbanització a Catalunya i publicades pel Departament de Política Territorial i Obres Públiques, el Pla Director Urbanístic del Sistema Costaner amb Joan Llort, una aposta col·lectiva per a la cohesió social i Pla Territorial Metropolità de Barcelona, síntesi obra del qual va ser director. Entre les seves últimes publicacions trobem Francesco Indovina, de l'anàlisi del territori al govern de la ciutat. Professor Oriol Nel·lo ens farà una ponència sobre medi ambient i organització del territori. Quan vostè vulgui. Moltes gràcies. Siguin les meves primeres paraules per agrair molt cordialment l'amable invitació als organitzadors. És un goig de ser aquí. És un goig de ser-hi per parlar, doncs... No, segueixes. Ara? Sí? Deia que, abans que res, agraïm molt cordialment la invitació. Seguim sense anar bé. Provem així. Els hi sembla? Molt bé. Deia que és un goig de ser aquí, tot i que la tasca que m'encomanen els organitzadors és veritablement complexa de complir, no? Perquè em proposen de fer, amb un termini molt breu, amb tot just 20-25 minuts, no? Un recorregut sobre allò que han sigut les principals transformacions territorials a Catalunya i les polítiques que s'han tractat d'aplicar per tal d'aprofitar-les o de fer-hi front durant els darrers 40 anys. No és tasca xica, no és compromís petit. Veurem com ens en sortirem, però ja veuran vostès que no tractaré tant de cobrir la totalitat dels temes, que això seria, òbviament, una quimera, sinó més aviat de donar unes quantes nocions, unes quantes idees bàsiques sobre cada un dels aspectes perquè després puguem, en tot cas, debatre-les, completar-les, etc. Veuran que la meva intervenció es basarà en 5 apartats, els dos primers dels quals són ben clàssics per a un geògraf, no? Es refereixen quan nosaltres parlem, diguem-ne, de l'evolució del territori, fem sovint, no?, aquesta distinció entre allò que és el sistema urbà i la morfologia urbana. És a dir, la manera com el nostre territori s'estructura en relació a d'altres territoris, no? I per tant veureu que el que tractaré de fer en aquest primer apartat és una reflexió que potser a vegades tenim una mica massa el risc d'oblidar, que és la forma com les transformacions nostres, no?, s'insereixen en uns canvis de caràcter més global, no?, i que, tot i les excepcionalitats, doncs, que nosaltres puguem pensar amb raó que té l'evolució de la nostra societat en els darrers anys, doncs veurem, no?, que té un vincle ben cert amb unes dinàmiques de transformació general, globals, que pertanyen al procés d'urbanització general, per després anar a veure quins són els canvis, les transformacions internes. I veuran vostès que aquí ens referirem essencialment no això que anomenem el procés de metropolitanització, és a dir, la forma com les nostres àrees urbanes han canviat el territori a base d'eixamplar-se, d'integrar-lo i de dispersar la urbanització sobre l'espai. Fetes aquestes dues, diguem-ne, aquests dos pinzellades, perquè hem de ser això, Jaume, no podran ser pas gaire més, una indicació de quina és la nostra posició i com evoluciona en el sistema urbà mundial, europeu i ibèric. I vist quines són les línies principals de les transformacions del nostre procés d'urbanització a l'interior de Catalunya, tractarem de veure en aquests darrers 40 anys què n'ha sortit, és a dir, què n'ha sortit tant pel que fa als progressos, no?, allò que
podem dir, si girem la mirada endarrere, no?, que han representat avenços clars, no?, i aquí veuran vostès que em referiré a això, a l'accessibilitat dels serveis, a l'increment de la qualitat de les àrees urbanes, a la supressió de les fractures territorials, de les grans clivatges, dels grans trencaments que havien pogut existir en el territori català, i d'altra banda, després també veure i això, quins són els principals reptes que s'han generat, aquelles coses que no hem sabut resoldre. I aquí veuran vostès que els hi parlaré essencialment de temes com el consum de sol, l'exacerbació de la mobilitat, el tema de la segregació urbana. Entenc que amb això, i el professor Sobrequés ja em dirà si vaig errat, no, corresponia a l'esperit del simposi aquesta mirada retrospectiva que tracta de fer, per un costat, com una anàlisi, però que és una anàlisi valorativa, és a dir, que tracta de veure allò que, diguem-ne, són aspectes que més aviat ens ajuden com a oportunitats i aspectes que ens ajuden, en canvi, en la conjuntura actual, més aviat com a reptes, com a problemes, com, diguem-ho clar, com a pesos que ens dificulten l'avenç. Finalment, donarem també una brevíssima pinzellada a algunes d'allò que han sigut les principals polítiques pel que fa a la gestió i a l'ordenació del territori. Com que amb això clarament no tenim el temps d'entrar-hi en profunditat, en particular per parlar de les polítiques urbanes, de l'habitatge, de la rehabilitació, etc etc, veuran vostès que em cenyiré només a tres temes que potser són els de caràcter més general. El tema del planejament urbanístic i territorial, un; dos, el tema de les infraestructures; tres, el tema de l'organització territorial, no de l'ordenació del territori, que és la forma com nosaltres tractem de regular els usos del sòl, sinó més aviat l'organització de l'administració sobre l'espai, el tema enfadós, complexa, de l'organització territorial de les administracions catalanes. Aquest seria l'esquema que jo els proposo de seguir, i anem molt ràpidament en la primera part. Com es situa avui el nostre territori, les ciutats catalanes, en el procés d'urbanització mundial? En aquests 40 anys, no, que nosaltres estem analitzant, que nosaltres estem estudiant, s'ha produït, diguem-ne, una inflexió, un punt de canvi que és històric, que és extraordinari, no? Que és per primera vegada en la història, diuen els serveis estadístics de Nacions Unides, a l'any 2007, es produeix aquest fet que per primer cop la població urbana és més majoritàriament, la població mundial és més majoritàriament urbana que rural. És a dir, aquells que aquella característica de la població urbana que havia estat sempre ser minoritària respecte a la població total ha canviat. Les ciutats que havien sigut com uns esculls, no?, d'activitats secundàries, d'activitats terciàries, en un mar de ruralitat, com se n'ha dit alguna vegada, no, han passat ara a ser la casa de la majoria de la població. Nosaltres, si mirem a l'any 1975, no, a l'inici del període que nosaltres estem estudiant aquí, estem en el focus inicial d'aquest procés d'urbanització contemporània. Com vostès saben perfectament, el procés d'urbanització contemporània tendeix a accelerar-se arran de la revolució industrial, que té un dels focus destacats, com sabem bé, a Europa. Aquesta situació fa que encara a l'any 1975, com vostès veuen aquí, la concentració de les majors àrees urbanes del món es correspongui encara al continent europeu, amb algunes implantacions a la costa est dels Estats Units, a la costa oest, ja els glacis d'Àsia, no és cert, però nosaltres encara estem aquí en una posició molt central en el sistema urbà mundial. Aquesta posició, com vostès coneixen perfectament, s'ha alterat de manera radical en el període que nosaltres estem estudiant. De tal manera que el centre de gravetat del procés d'urbanització mundial ha tendit a, primer, generalitzar-se, és a dir, que la urbanització, com dèiem, no, ha pres molta més força en el conjunt del planeta, i a desplaçar-se de manera assenyalada d'Europa, diguem-ne, més aviat cap a llevant, no? I que ens dona aquesta posició en la qual
les nostres realitats urbanes, el pes de les nostres ciutats, no? En termes relatius, ha tendit a esllanguir-se. No només des del punt de vista poblacional, com ens podria explicar el professor Domingo, sinó també des del punt de vista econòmic, des del punt de vista de la seva centralitat pel que fa als fluxos, etc. etc, etc. Nosaltres, els nostres competidors, si n'hi volem dir així, des del punt de vista urbà, han deixat de ser els Milans, els Nàpols, els Amsterdams, els Dublins, no? Amb els que nosaltres potser ens havíem pogut emmirallar alguna vegada, i han passat a ser els Bangalores, els Ahmedabads, els Curitibes, etc., i encara d'altres ciutats, no? Els Seixens, els que molts dels nostres conciutadans, no? Tindrien moltes dificultats per situar en un atlas. Aquesta pèrdua de centralitat, com vostès saben, tendeix a accelerar-se, tendeix a fer-se encara més feixuga, no, no només pel sistema urbà català, sinó per al conjunt del sistema urbà europeu. Penso que això, que potser pot semblar una generalitat massa àmplia en una trobada com aquesta, potser seria bo no perdre-ho de vista, en quin context ens estem movent, perquè té una relació molt directa amb les crisis de les que abans ens parlava el professor Borja de Riquer, amb la crisi social, en la crisi certament ambiental i amb altres que la nostra societat ha de fer front. A més, més encara, si tenim en compte que el nostre sistema urbà està posat en un punt que, en el qual hi ha, com ens diu l'Agència Estadística Europea, no, una profunda fractura pel que fa als nivells de benestar a escala mundial. Aquest és el que serien discontinuities in GDP per càpita, que ens diuen aquí de manera eufemística. Discontinuities volguen dir que aquí hi ha una fractura, que hi ha una frontera extraordinària. Si nosaltres apropem el focus i ens ho mirem això a escala europea i mirem la posició del nostre sistema urbà en el sistema urbà europeu, el que primer veiem és que s'ha produït en aquests darrers 40 anys un canvi extraordinari en la nostra posició pel que fa a la renda. Nosaltres, quan entrem a la Unió Europea l'any 1986, la nostra renda és 15 punts per sota de la de la Unió Europea. En aquest moment estem, depèn de com ho comptin i per quines raons, i si compten els 15 o els 27, etc., ara no entrarem en technicalities, estem entre 10 i 15 punts per sobre. Això és un canvi veritablement històric, extraordinari, no? Que indica un progrés notabilíssim que s'ha produït en aquests 40 anys els que vostès volen dedicar a aquesta trobada. És veritat, però, i aquí tenen aquest mapa de l'Espon que és molt revelador, que aquí tenen en aquests colors d'aquí, no? El vermell seria els que estan per sota de la mitjana de renda i per sobre de la mitjana d'atur. Els grocs són els que estan per sobre de la mitjana de renda i per sobre de la mitjana d'atur, que és dissortadament la posició en la que ens trobem nosaltres. Aquesta evolució enraonadament positiva, si n'hi volem dir així, d'aquest progrés en termes de renda i també de benestar innegable, tot i la permanència d'aquestes febleses de la nostra estructura econòmica, però s'acompanya d'altres molt severes febleses en les que jo ara no tinc el temps d'entrar, que afecten el nostre sistema urbà i que fan referència tant a la dependència energètica com a la vulnerabilitat per la posició geogràfica respecte al canvi climàtic, a la marginalitat respecte als fluxos globals, a l'envelliment de la població de la que després ens parlarà sens dubte Andreu Domingo, etc. Finalment, si mirem la nostra posició respecte al sistema urbà ibèric, aquí hi ha una, en fi, hi ha també un canvi molt molt notable, Si a començaments de segle, del segle passat, hi havia molt clarament aquella bicefàlia del sistema urbà espanyol, aquella posició de pràctica paritat entre Madrid i Barcelona, veuen vostès que aquí la situació se'ns ha complicat molt. No es deixin de totes maneres
colpir per la imatge. Això són dades municipals, això ve d'un treball que vam fer amb l'Institut d'Estudis Territorials ara fa uns anys. Són dades municipals i, per tant, com vostès saben, el municipi de Madrid és molt més extens que no pas el municipi de Barcelona, i aquesta és la raó per la qual dona 3 milions d'habitants a Madrid, 1.600.000 a Barcelona. No? Si agaféssim l'àrea metropolitana estaríem encara en termes de paritat, però veuen vostès, paritat que tendeix a esmorteir-se a favor de Madrid, tant en termes poblacionals com en termes de producte. Però veuen que potser el que és més interessant és que aquestes dues grans àrees urbanes ja no estan soles, sinó que es troben amb un context d'un sistema molt més complex en el que hi ha com a mínim 7 grans regions metropolitanes, 9 si comptem les portugueses, Madrid, Barcelona, Bilbao, València, Saragossa, Màlaga, Sevilla, Porto i Lisboa, que configuren el gran sistema metropolità ibèric, en la qual la nostra regió metropolitana, la regió metropolitana de Barcelona, hi té un paper preeminent, és de fet la 6ª regió metropolitana d'Europa. El primer seria Londres, el París, el Ruhr, el Randstad, Madrid, i després vindria Barcelona. Aquesta és la situació pel que fa a l'evolució de la nostra posició en el sistema urbà. Com hem arribat fins aquí? Quina ha estat l'evolució del nostre sistema urbà quan ens ho mirem des de dintre de Catalunya en els darrers 40 anys? Doncs el que ha passat, clarament, no, és que les nostres àrees urbanes, i aquí partirem del cas de Barcelona, però podríem fer el mateix pel Camp de Tarragona, podríem fer el mateix per les comarques gironines, etc. Dic, les nostres àrees urbanes, per començar, han tendit a veure com la urbanització s'eixamplava, es dispersava sobre el territori, les àrees s'han expandit, han integrat cada vegada més espai, no? I l'han fet interdependent. És això el que ha fet, doncs, que de la Barcelona, diguem-ne, de Cerdà, si n'hi volem dir així, que era encara l'espai construït essencialment a final de la Guerra Civil, no? Ja en el període dels anys 60 comença a configurar-se una àrea metropolitana molt important que acabarà esdevenint aquest espai, que és un espai molt més ampli, de com a mínim 5 milions d'habitants, no? I que de fet integra la totalitat del territori de Catalunya. Com s'ha produït aquest procés? S'ha produït essencialment en 4 fases, que jo ara no tindré aquí el temps de detallar, de les quals les 3 darreres fan referència al període que nosaltres estudiem aquí. Una primera fase anterior, que vindria a ser d'antecedents en aquesta localització del poblament, caracteritzada per una fortíssima tendència a la concentració de la població sobre el territori, de creixement molt notable de les àrees urbanes en detriment de les àrees rurals, que és aquest període que tots vostès coneixen, de 59-75, no? Que és el moment que portarà, just en l'inici del període que aquí estudiem, Barcelona arribarà al seu màxim poblacional, 1.750.000 habitants. És aquesta la població que la capital arriba a l'any 1975. De llavors ençà, però, el procés d'urbanització, el procés de metropolitanització, pren un caire del tot diferent d'aquella tendència, diguem-ne, d'aplegar-se tot sobre la ciutat central, que porta d'antuvi a que la ciutat central vessi sobre els seus límits administratius i es conurbi amb els hospitalets, amb els Badalones, amb els Santa Colomes, etc. Es passa una situació a partir de l'any 1975 caracteritzada no per la concentració, sinó per la dispersió de l'urbanització sobre el territori. Com que això és contrafactual, és contraintuitiu, i molts dels que estem aquí presents vam néixer, diguem-ne, en l'estela d'aquell moment de concentració, encara ara ens costa d'entendre-ho, ens costa visualitzar-ho, que Barcelona ha perdut població de manera molt accentuada i de manera molt accelerada. En la primera meitat del període que vostès estudien, perd de fet un quart de milió d'habitants, perd de 1.750.000 a 1.500.000 de persones, per tant perd 250.000 habitants. I si en comptes de mirar Barcelona mirem els hospitalets, els Badalones, els Santa Colomes, és a dir, aquells que hi estan estrictament conurbats,
la pèrdua és de 350.000 habitants. En aquest primer període dels 40 anys que aquí estudiem, l'àrea central de la regió metropolitana de Barcelona perd l'equivalent al que era llavors la població de la província de Lleida. És com si la província de Lleida s'hagués aixecat i hagués marxat de l'àmbit central. És com una migració de caràcter bíblic, si vostès hi volen dir així. Aquest procés de dispersió de la població, d'eixamplament de l'àrea urbana, continua amb diverses modificacions durant els dos períodes subsegüents, durant el període 96-2007, tot i que aquí alterat per el fet de que les migracions internacionals produiran un recreixement de la població en la ciutat central, la ciutat central que havia caigut de 1.750 a 1.500.000 tornarà a créixer a 1.640, tot i que si nosaltres mirem el per què creix, i això ens ho podria explicar l'Andreu molt millor que no pas jo, veurem com els, diguem-ne, autòctons segueixen disminuint de manera accelerada en la ciutat, per situar-se ja sota el 1.400.000, però que l'entrada de població forana és tan forta que no només compensa les pèrdues, sinó que reverteix la tendència. Per tant, tenim en aquest moment la coexistència d'un procés de dispersió, de poblament, des de les àrees centrals cap als entorns metropolitans, sobretot protagonitzat per població autòctona, per raó de l'evolució del mercat d'habitatge, etc, etc, i en canvi, un creixement de l'àrea central provocat sobretot per arribada de la població forana, que després també, com s'ha demostrat amb estudis recents, tendeix de nou a dispersar-se sobre el territori. Jo ara això aquí els hi podria explicar amb alguna mica més de detall, els hi podria fer alguna referència a la forma com això s'ha produït en les diverses fases, com això es parla amb l'evolució de les altres 6 grans àrees metropolitanes espanyoles, però com que no tenim gaire temps, si els hi sembla, els hi faré gràcia d'això i passarem endavant. D'aquest conjunt, d'aquesta evolució de la xarxa urbana, en surt una primera conseqüència notabilíssima. Quina és? És que aquella característica fonamental que s'havia atribuït al sistema urbà català, que era la de la macrocefàlia, tendeix a afeblir-se, no només afeblir-se, sinó, diguem-ne, clarament a deparir. Vostès saben que, en bona mesura, el pensament territorial català, la percepció del territori, en el llarg d'aquests 40 anys que estudiem, però des de més enrere, des d'inicis del segle XX, no, ha estat molt condicionat per aquesta metàfora. Barcelona és un cap massa gran per al cos que l'aguanta, com diria en Vandellós, com diria Gaciel, com diria en Josep Maria Tallada, el moviment catalanista, que com vostès saben sorgeix en paral·lel amb el procés d'urbanització, observa d'antuvi amb satisfacció el creixement de la ciutat, fins que hi ha un trencament, no? Un trencament que es produeix, també com vostès saben, als voltants de la Setmana Tràgica, no? Moment en el qual es fa evident que certament la ciutat pot reportar grans beneficis, però que també no amaga, sinó expressa, no?, múltiples perills, en primer lloc el d'una revolució que pot sorgir a qualsevol moment. D'aquí sorgirà tota aquesta visió, diguem-ne, negativa de l'evolució de la ciutat i del procés d'urbanització, fins a arribar als postulats d'en Vandellós, no?, que expressa amb tota claredat, o d'en Gaciel, alerta catalans, Barcelona és per tot Catalunya un veritable perill. O d'en Vandellós, Barcelona és el gresol on es fonen les nostres virtuts racials, l'origen de la nostra decadència demogràfica com a poble. Siguin quina sigui, és veritat que hi ha altres divisions, per exemple, alguna molt intel·ligent com la de Pau Vila, que ja l'any 1937 intueix que el que està passant no és aquesta visió tan simple, sinó que aquí s'està configurant al voltant del que ell n'hi diu el buit ferroviari català, una cosa que és del tot diferent d'una sola ciutat que emergeix en contrast amb tot el país, sinó que s'està configurant un sistema urbà diferent, que és de fet la regió metropolitana de la que estem parlant.
Sigui quina sigui la virtut d'aquesta polèmica, que ara nosaltres no tenim que abordar, però que ha estat molt present en el debat sobre l'estructura del territori català i les seves implicacions polítiques al llarg d'aquest període de 40 anys que el simposi analitza, dic, sigui quina sigui la valoració que en fem, el que tenim és que les bases factuals que sustentaven la hipòtesi o la metàfora de la macrocefàlia tendeixen, com dic, a diluir-se. Barcelona, en aquest moment, és tot just un 22%, un 23%, si ho llegeixo bé, de la totalitat del territori, de la població de Catalunya. Veuen que està en la posició més baixa de les que mai havia tingut des d'inici del segle XX. I veuen com això afecta, que això, el tombant és anterior al període que aquí estudiem, però veuen vostès que això afecta també aquesta caiguda dels pesos relatius, no només Barcelona, sinó també la Barcelona més l'àrea metropolitana, Barcelona més la regió metropolitana. Vol dir això, que la resta de Catalunya, que havia anat perdent pes relatiu de manera molt assenyalada al llarg del segle, en aquest moment en torna a guanyar. La hipòtesi de la macrocefàlia tendeix a esllanguir-se, i tendeix a esllanguir-se per què? Perquè tot Catalunya s'ha fet ciutat. S'ha fet una única gran ciutat. No vol dir que no tingui diferències notabilíssimes internes, sinó que el procés d'urbanització, i això ha tingut lloc en molt bona mesura en aquests darrers 40 anys, n'ha fet de tot l'espai català un àmbit profundament interdependent, integrat. Això ha tingut alguns avantatges notabilíssims. El primer, segurament, és que ens ha dotat d'una massa crítica, no? que ens fa capaços, no?, de traure inversions, de pugnar amb millors condicions en el context internacional. Si ens ho mirem des del punt de vista intern, segurament la conseqüència més evident és la modificació, que no la supressió, d'allò que n'hi diríem les fractures internes. Siguin les fractures internes en l'interior de la ciutat, siguin les fractures internes en el territori. L'any 57, Francisco Candel publicava el seu llibre de tots conegut, no?, Donde la ciutat canvia de nombre, indicant que en la ciutat no hi havia espai, hi havia llocs en els quals la ciutat deixava de mereixer el títol de ciutat, no?, en el sentit de que no s'hi donaven ni la qualitat, ni els serveis, ni la dignitat de les condicions de vida urbana. No? A l'any 73 en Miró i Ardèvol i altres companys publicaven la Catalunya pobra, i ens parlaven d'una Catalunya urbana rica, tot i que contenia aquests àmbits, diguem-ne, que segons Candel doncs no mereixien el nom de ciutat, no? i una Catalunya rural pobra. Això no se sustenta, no se sustenta de la mateixa manera, i això és en molt bona mesura el resultat de l'evolució d'aquestes 4 dècades. Si vostès veuen, per exemple, les rendes mitjanes comarcals, se n'adonaran, doncs, com, primer, que la distància entre la comarca més rica i la comarca més pobra és tot just de 1 a 1,5. Per tant, estem parlant en termes de renda per càpita, esclar. Per tant, és una distància molt xica. No hi ha grans fractures en termes de renda per territoris grans en l'espai català. I allò que havia pogut semblar, no?, d'una Catalunya rural pobra contrastant amb una Catalunya urbana rica, no se sustenta de cap manera. Quines són les comarques amb renda per càpita més alta de Catalunya? La Cerdanya, la Garrotxa, el Pla de l'Estany, els Pallarsos, etcètera, etcètera. I això és així també, o ha estat així també en bona mesura en la regió metropolitana. Aquestes són dades de l'enquesta metropolitana dirigida per Marina Subirats. Veuen vostès, això és la ciutat, això és la primera corona, això és la segona corona, això és la renda mitjana per càpita en cada un dels àmbits, i veuen vostès com al llarg dels anys, 84, 89, 94, les corones metropolitanes, no?, els Hospitalets, els Santa Coloma, els Badalones, però també els Sant Cugats, els Cerdanyoles, però també els Santa Eulàlia, Ronçanes i els Granollers, no?, tendeixen a anar-se acostant a la ciutat central.
l'increment de la massa crítica, la reducció de les fractures internes, la major accessibilitat als serveis, la millora indiscutible de les àrees urbanes, són, sens dubte, aspectes positius que hem de subratllar de l'evolució d'aquests 40 anys. Tot la mar de bé, doncs, potser no tant. Per què? Perquè els reptes que se n'han derivat són també molt, molt notables. Me'n referiré només a tres, que veuran vostès que refereixen al consum de sol, a l'exacerbació de la mobilitat i a l'increment de la segregació. Per un costat, en aquest procés d'urbanització, nosaltres diem, hem eixamplat les àrees urbanes, certament. Hem integrat el territori, certament. Hem escampat els serveis, certament. Els hem fet més accessibles, d'acord. Però també hem escampat de manera extraordinària la urbanització. Tant és així que, si agafem el període, això seria abans, en el període aquell dels antecedents, als que ja feia referència, aquesta seria la situació del territori artificialitzat. Em segueixo basant en l'exemple de la regió metropolitana de Barcelona l'any 1957, aquell any juràssic en el que jo vaig néixer, aquí tindrien vostès ja quina era la situació a l'any 1970. Aquest és, podríem dir, el moment inicial del que nosaltres estem estudiant aquí. Doncs bé, si mirem el que ha passat entre els 70 i la situació actual, vostès tenen aquest canvi extraordinari que s'ha produït aquí, aquesta pujada enorme en el territori ocupat, que en aquest moment en regió metropolitana de Barcelona supera les 50.000 hectàrees. En el període que se'ns proposa reflexionar, en particular en aquest període entre el 75 i l'any 2000, la regió metropolitana, doncs urbanitzem, veritablement, aquí ho tenen, doblem el sòl urbanitzat que havíem rebut al llarg de tota la història i avancem doncs, a un ritme aproximat d'unes 1.000 hectàrees any. 1.000 hectàrees any, ho hem dit tantes vegades, venen a ser com unes 3 hectàrees dia. Això és el que nosaltres urbanitzem. 1.000 hectàrees, si vostès pensen, l'Eixample de Barcelona en té 754. Doncs, per tant, vol dir que nosaltres anem construint cada any, hem anat construint al llarg de 30 anys d'aquest període que aquí estudiem, hem anat construint un eixample a l'any sobre el territori. Hem anat artificialitzant aquest ritme. Hi ha hagut una polèmica curiosa, interessant, sobre si la responsabilitat d'això s'ha d'atribuir a l'administració ja democràtica, als ajuntaments democràtics, a la Generalitat, o si correspon al fet de la nostra incapacitat d'haver sigut capaços de modificar el règim jurídic del sòl rebut de transformacions dels anys 60 i els anys 70. És un tema que no és de cap manera una technicality, té profundes implicacions polítiques i del judici que nosaltres vulguem fer sobre la nostra capacitat de governar-nos, no? Però no és pas el moment de dilucidar-lo. Aquesta evolució de l'urbanització que aquí exemplifiquem en regió metropolitana la tenim de manera molt similar en el conjunt de Catalunya, on la totalitat del sòl urbanitzat en aquest moment s'apropa a les 200.000 hectàrees. Si vostès volen una comparació, 200.000 hectàrees, doncs Barcelona en té 10.000 hectàrees. Per tant, nosaltres estem parlant aquí d'un 6% del territori català. No sé com vaig de temps, haig d'acabar? Sí? Dos minutets, això sí que anirà, llavors sí que anirem molt malament, perquè bueno, farem el que podrem. El segon gran repte és el repte de la mobilitat. Dèiem que nosaltres en aquest període, en aquestes 4 dècades, hem eixamplat les àrees urbanes, hem tendit, diguem-ne, a integrar més i més el territori, hem tendit a dispersar-hi l'urbanització, però també hem fet una altra cosa, que és que com que els mercats del sòl s'han integrat, han actuat com un filtre poderosíssim per tal d'anar localitzant de forma separada els diversos usos del sòl. I ens han posat cada vegada més sovint aquí la residència, allà els llocs de treball, allà el comerç, etc. D'aquí se n'ha derivat una exacerbació de les necessitats de moure's dels ciutadans, si ho volem dir així. És a dir, que allò que aquelles funcions bàsiques que abans nosaltres resolíem en l'interior d'un únic municipi, no? Treballar, comprar, portar la canalla a escola, etc., ara el realitzem sobre territoris molt més vastos.
vivim a l'Ella, treballem a Cerdanyola, comprem a Barberà, portem la canalla a escola a Mataró. I si ara féssim el recorregut de cada vital de cada un dels que estem a la sala, ens ha sortit. Això ho podem mesurar amb allò que nosaltres anomenem les taxes d'autocontenció, és a dir, la capacitat dels municipis de retenir en el seu interior la mobilitat que generen. Quan més blanc, si vostès ho volen dir, doncs menor és la capacitat. Què tenim? Doncs miri que a Catalunya, en un de cada dos municipis, la meitat de la població que treballa treballa fora del propi municipi. Sí? I que en la regió metropolitana de Barcelona, en 8 de cada 10 municipis, la meitat de la població que treballa ho fa fora del propi municipi. Què et dona això? Doncs et dona això, una exacerbació de la demanda de mobilitat que tots els que han hagut de gestionar aquest tema s'hi han trobat confrontat de manera brutal. Com ho fa? Perquè és una demanda extraordinària d'infraestructures de transport públic, etcètera, etcètera. La tercera conseqüència, i vaig molt de pressa, és que dissortadament, no dissortadament, lògicament, aquesta especialització que la unificació del mercat del sòl produeix pel que fa als usos, té efectes similars pel que fa a l'habitatge. Què vol dir això? Que el mercat de l'habitatge funciona com un filtre a l'hora de permetre a la població, segons el seu nivell de renda, assentar-se en unes parts del territori o en un altre. La nostra capacitat de triar el lloc de residència és una funció de la relació del preu del sòl i l'habitatge i la nostra renda, no? I en funció d'això, doncs, aquells que menys tenen, diguem-ne, tenen més aviat poca capacitat d'escollir, i aquells que més tenen, tenen major capacitat d'escollir. Tradicionalment les nostres àrees urbanes han sigut enraonadament integrades, en el sentit de que no s'han produït grans fractures, grans separacions, no? Però veiem, no, com al llarg d'aquests 40 anys s'ha produït fins i tot una aproximació, si ens ho mirem en termes de grans taques, entre Barcelona i les corones metropolitanes, etc, etc. Però, en canvi, si ens ho mirem més en detall, i en particular per aquest darrer període, pel període que va anar des del cicle immobiliari ascendent 96-2006 i la crisi subsegüent, el que veiem és un increment notabilíssim de la segregació urbana. Només que ara es produeix no per grans taques, sinó amb taques més xiques, allò que els italians n'hi han dit una leopardizzazione de les desigualtats. Aquí tenen vostès, i ara no entraré en particulars, la concentració de les situacions de segregació inferior, és a dir, allà on es concentra la població amb menor renda l'any 2001, i aquesta és la de l'any 2012, 2001, 2012, 2001, 2012. Veuen vostès com les taques tendeixen a aprofundir-se, a fer-se més sòlides, més coherents. No? Veuen vostès aquí perfectament tot l'eix del Besòs, no? Veuen vostès la pujada del Ripoll, els barris de Llevant de Sabadell, els barris de Llevant de Terrassa, Cerdanyola, la Llàntia, Mataró, la Palau Rocafonda, la Torrassa, Collblanc, etc, etc. No m'hi refereixo ara en extensió. La cosa, però, que crida l'atenció és que aquesta tendència a separar-se dels grups socials no afecta només aquells de menor renda, sinó que afecta també, i encara amb més força, aquells de major renda. És a dir, que la tendència dels grups socials més afluents, diguem-ne, a separar-se de la resta, és encara més potent que no pas els dels grups amb menor nivell d'ingressos. Aquí tenen vostès la situació 2001, aquesta és la situació 2012. Veuen vostès com, clarament, aquí les seccions censals tenen una major superfície perquè aquests grups de població viuen amb menor densitat, i veuen vostès, per exemple, la simetria claríssima de les poblacions del Maresme entre els pobles de dalt i els pobles de baix, o, per exemple, l'àmbit aquest de Sarrià-Sant Gervasi, les Corts, etcètera, que després se'n va cap a Sant Cugat, Cerdanyola, etcètera, etcètera, no els vull detallar. Hi ha, si em permeten de dir-ho d'aquesta manera una mica provocatòria, un separatisme social creixent a Catalunya, una tendència dels grups socials a separar-se sobre l'espai. I això té conseqüències que els...
Aquests són els principals reptes als que hem de fer front. Per tant, una evolució que, sens dubte, ha tingut unes grans avantatges destacadíssimes, l'increment de la nostra massa crítica, l'increment de l'accessibilitat als serveis, la reducció de les fractures internes per grans espais, no? Però al costat, uns problemes ambientals molt, molt notables pel que fa al consum del sòl, uns problemes dificilíssims de resoldre pel que fa a la mobilitat, una problemàtica creixent en matèria de la segregació urbana. Jo ara hauria d'entrar en les polítiques, no sé si tinc temps de fer-ho. En dos minuts farem molt, molt, molt ràpid, doncs, perquè no voldria de cap manera abusar de la seva paciència. La primera qüestió que tenim aquí pel que fa al planejament, aquí clarament diguem-ne les coses han anat en un sentit progressiu. Vostès tenen aquí, els he buscat el mapa d'on teníem planejament urbanístic aprovat, instruments de planejament general, això vol dir plans generals o normes subsidiàries aprovades a l'inici del període que estudiem. Veuen vostès com tot just s'hi cobria els municipis turístics i la Barcelona metropolitana. Aquesta és la situació l'any 2010. A l'any 2010 el Departament de Política Territorial i Obres Públiques va aprovar normes per al conjunt d'aquests municipis, diguem-ne, repetanis, que no s'havien donat encara instrument de planejament. En aquest moment tenim el conjunt de territori de Catalunya en planejament urbanístic. Això és un grandíssim avanç en tots els aspectes, en l'aspecte d'ordenació del territori, però també de la seguretat jurídica, etc etc. Més difícil ha estat l'avenç en el camp del planejament territorial, que en un territori així d'integrat és molt, molt necessari, doncs s'ha produït amb molta més lentitud. De fet, el Pla Territorial General no va arribar fins a l'any 1995, però en el període 2006-2010 s'han aprovat el conjunt dels plans territorials de Catalunya, sota precisament en el mandat de quan Quim Nadal va ser el conseller de Política Territorial. Són aquests 7 plans territorials que vostès tenen aquí. Des d'aquest punt de vista, doncs, podríem dir que per al que fa als instruments de gestió del territori, una altra cosa és la forma com s'usi, nosaltres estem a finals d'aquest període amb molt millor situació de la que no estàvem pas. Això. Pel que fa a les infraestructures, i aquí ara no tinc temps d'entrar en el detall, aquí els hi portava la construcció de la xarxa d'autopistes i autovies, i aquesta és la ferroviària en el període que estudiem, 2008-2010. Aquí vostès tenen l'evolució en aquest període anterior al quinquenni en el que ara s'acaba, va ser de construcció d'autovies i autopistes a raó de 21 quilòmetres a l'any. Aquí tenen l'extensió progressiva, aquí encara hi hauríem d'afegir l'eix transversal culminat l'any, el desdoblament de l'eix transversal culminat l'any 2013, no? 153 quilòmetres, i la C16, de connexió en particular entre Igualada i Vilanova. Per tant, una extensió molt, molt notable. Un altre, hi ha tot el tema dels viatges, que ara no tenim temps d'entrar, però una extensió molt, molt notable de les infraestructures. Pel que fa a la mobilitat privada, una bastant més tímida extensió de les infraestructures pel que fa al transport públic sobre infraestructura fixa. Si veiem que avançàvem, no? Pel que fa hem avançat en aquest període a raó de més de 20 quilòmetres a l'any pel que fa a autovies i autopistes, no? Que encara s'incrementarien si suméssim, doncs, l'eix transversal i la C16, en el cas del ferrocarril hem avançat a raó d'encara no 3 quilòmetres a l'any. En aquest període la distància, ja ho veuen vostès, és enorme. Es modificaria una mica també si afegíssim el tren d'alta velocitat, però ja saben vostès que pel que fa a la mobilitat interna té un pes, una importància relativa. Finalment, esmentar que en el tema complex del plet de l'organització territorial, és a dir, d'aquell altre instrument, no?, que al costat del planejament de les infraestructures ens hauria de permetre, diguem-ne, una gestió millor del territori, doncs clarament no ens n'hem sortit. I això, diguem-ho ben clar. La vella pretensió d'organitzar el territori català amb una administració, diguem-ne, emanada d'allò que decideixin l'administració catalana, que és vigent des del temps de les províncies de Javier de Burgos, que va tenir els seus intents en el període de la Generalitat, queda molt condicionada per la situació pel que decideix la Constitució espanyola, que fa conviure els dos models i que no ha estat possible
impossible de superar ni amb el plantejament de l'Estatut d'Autonomia de l'any 59, aquell que decidia que era l'organització bàsica eren municipis i comarques, ni en el de 2006, que decidia que l'organització bàsica era entre vegueries i municipis amb problemes també. Aquest darrer aspecte, diguem-ne, amb el que acabo, ens mostra, jo diria, que si abans el professor Borja de Riquer deia que hi havia diverses crisis que coincidien en el territori, podríem dir la nacional, la social, aquella de la legitimitat política, podríem afegir-ne l'ambiental, no? Ens mostra l'evolució del territori, penso, no? De manera no només palesa, no? Sinó molt, molt evident, la inadequació de tractar de separar el tractament d'aquestes crisis. Tenen totes el lloc en el mateix temps, de la mateixa manera i sobre el mateix espai, per bé i per mal. Res més, moltes gràcies. Soc director del Centre d'Estudis Demogràfics de la Universitat Autònoma de Barcelona i investigador principal del grup d'estudis demogràfics i de les migracions. Entre les seves obres destaquen moltíssims estudis com regularitzacions i trajectòries d'immigrants no comunitaris en la província de Barcelona, diverses intervencions en obres col·lectives també fora del país, en concret amb la International Migration Review, així mateix amb col·laboració amb Albert Sabater i Emigració i crisi econòmica en Espanya, anàlisi demogràfica, etcètera, etcètera. Aquest any jo voldria felicitar amb el professor Domingo perquè ha estat guardonat amb el Premi Ciutat de Barcelona 2014 en la modalitat d'assaig, ciències socials i humanitats pel seu llibre Catalunya al mirall de la immigració, demografia i identitat nacional. Professor, sense més dilació, ja podeu començar. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, al públic interessat, i gràcies també, sobretot, als organitzadors. Perquè a mi, com que sóc molt obedient, això de que m'encarreguin coses m'obliga a pensar en coses que si no tindria temps, i aleshores ja ho faig, ja ho tinc escrit. I ja està. A veure, què és el que m'ha cridat l'atenció i vull compartir amb vosaltres? Sí. Bé, pensant aquests 40 anys, entre què passava en 1975 i què passa ara al 2014, des de la demografia vol dir tres coses. La primera, pensar en les dues crisis més importants, les dues últimes crisis més importants del capitalisme i com això ha afectat els comportaments demogràfics. La segona és la importància que té veure-ho des d'una perspectiva generacional. És a dir, els protagonistes d'aquests canvis demogràfics han sigut unes generacions determinades. I la tercera, el que voldria explicar, és com, per explicar el darrer boom de la immigració internacional a Catalunya, hem d'anar a entendre com es va reaccionar demogràficament davant de la crisi de 1975. D'acord? Si acompleixo això ja estic content, ja és l'altre. Què és el que farem? És un repàs molt ràpid per al procés d'envelliment a Catalunya des de 1975, que és el context, però sobretot també per una cosa que no s'explica i ha estat paral·lela, que és el procés de rejoveniment, i ja explicaré per què. La segona és el canvi que s'ha donat des de la emigració que venia de la resta d'Espanya al segle XX a la internacionalització en el segle XXI. I en aquest sentit, el que faré és comparar les dues immigracions, d'acord? I ja per últim, bueno, la tercera part seria aquesta Catalunya reincident, que és per veure la dimensió territorial de l'impacte d'una i de l'altra immigració i també fer-ne una valoració. I per últim, les conclusions en aquestes enigmàtiques marea roja, marea grisa, que seria fer un balanç de també de cara prospectiu, de cara al futur, de què implica la immigració i què implica l'envelliment, que seria aquesta marea grisa. D'acord? Doncs sense perdre més temps,
Anem a veure què és això de l'envelliment. A veure, l'envelliment no és ni més ni menys que el procés de canvi d'estructura de la piràmide de població, per la qual per un costat hi ha la davallada de la fecunditat i per tant la dels naixements, per l'altre l'allargament de l'esperança de vida i per tant cada cop hi ha més persones en edat gran, i aleshores la conjunció d'aquests dos moviments el que dona és un creixement de la població gran, major de 64 anys en principi. Aquí veiem 1981 i 2014. El que he marcat és, perquè ja ho veiéssim des del principi, la naturalesa de la població. La naturalesa, què vol dir? El lloc de naixement. Si veiem la del 81, és una... Per què he fet la del 81 i no la del 75? Perquè fins la del 81 no tenim la naturalesa de la població, és a dir, no tenim la gent que ha nascut no fora d'Espanya, no fora de Catalunya, sinó la gent nascuda fora d'Espanya, que m'interessava que es veiés, no? Però en tot cas el que veiem és que la del 81, igual que la del 75, encara eren unes piràmides joves, que vol dir que a dalt encara es podia veure la mossegada de la mortalitat de la grip en la generació del 2018 i de la mortalitat de la Guerra Civil. Després, aquestes entrades més grans que veieu aquí són els no nascuts de la Guerra Civil, però veieu com tot just comença la davallada de la natalitat aquí, que donarà lloc a les generacions buides, no? En canvi, el contrast amb la del 2014, amb l'actual, que és una estructura envellida, és important. Ja a dalt només es veu, mentre que el 1981 la població major de 64 anys era un 10%, doncs el 2014 és un 17,9%. Ja no es veu la mortalitat de la Guerra Civil, es veu només aquestes generacions nascudes entre el 31, però sobretot l'època del conflicte, 36-39, que són els que no van néixer durant la Guerra Civil. Després la gran davallada de la natalitat, i el que m'interessa, que ja veiem des del principi, perquè és un tema polèmic que jo em canso molt, però no em canso de repetir, és que el verd, que és la població nascuda a l'estranger, que és l'última onada migratòria, la internacional, s'acumula sobre les generacions plenes. No és una compensació a les generacions buides, que és el que se sol explicar, que la immigració arriba per arreglar d'alguna manera el dèficit de joves que no arriben al mercat de treball perquè la fecunditat ha caigut, etcètera, etcètera. No és així. Al revés, en aquests moments que estan entrant les generacions més buides de tota la història de Catalunya, el que hi ha és emigració de joves catalans autòctons i de joves catalans també lligats amb la migració internacional. Aleshores, el que intentaré també explicar és que les coses funcionen d'una altra manera. Bueno, què és el primer... La davallada de la fecunditat no l'he portat aquí, us ho explico. Va ser brutal, és a dir, sortim del baby boom en 1976, l'índex sintètic de fecunditat, que vol dir el promig de fills per dona, era de 2,69 i en l'actualitat és de 1,39. I el que sí que he portat aquí, perquè m'interessa més, és l'allargament de l'esperança de vida. L'allargament de l'esperança de vida conjunt, des de 1974 fins al 2014, va dels 74,4 anys fins als 83,3 anys. És a dir, bueno, veieu que per sexes a més és diferent, les dones parteixen d'una millor situació i arriben més lluny, però el que vull que reteniu en el cap és que durant aquest període del 75 a l'actualitat s'ha donat en conjunt un guany de 9 anys en l'esperança de vida. Hem afegit tot. I que aquests guanys en l'esperança de vida, això és l'esperança de vida al néixer, no he volgut complicar la situació, però s'han concentrat tots a les edats més grans. És a dir, el que hem fet és allargar la vida en els extrems, d'acord? Perquè Catalunya ja partia d'una mortalitat infantil molt bona i aleshores això és el que s'ha donat. Vale. Paral·lelament,
quina va ser la reacció a la crisi? La primera reacció a la crisi del 75, que va ser brutal sobre els joves i sobre les dones, en termes d'ocupació, el que va fer és perllongar l'edat de la emancipació. En el fons, el que podem pensar, de fet, el que va fer és perllongar aquest període que li anomenem joventut. És a dir, i ho he calculat, si al 1975 els homes que vivien a Catalunya de mitjana s'emancipaven, emancipaven vol dir domiciliarment, però també familiarment, perquè es feia tot de cop, i familiarment, i familiarment, i el treball, doncs era als 25,9 anys. Al 1999, és a dir, just abans del boom migratori, perquè aquí també estaran els joves migrants que arriben, que per definició ja estan emancipats, doncs arribarem als 28,35 anys. Les dones, que sempre s'emancipen una mica abans, el 1975 eren 22,8 anys, el 1999 26,5 anys. Això què vol dir? Que en conjunt, durant aquest període de crisi, lligant un darrere l'altre, però que ja serà irreversible, fins a l'any 2000 ens hem allargat 2 anys i mig els homes en l'emancipació i les dones uns 3 anys, una mica més. I en què s'ha traduït aquest allargament del període que anomenem joventut? Pues en la inversió en capital humà. És a dir, el que hi ha hagut és una extraordinària expansió dels nivells d'educació universitària. Abans d'ensenyar-vos, de totes maneres, us ensenyo aquest gràfic. En aquest gràfic, fixeu-vos només l'edat 25-29 anys, i el que tenim és que el 28,6% dels homes al 1975 entre 25 i 29 anys encara vivien a casa els pares, d'acord? El que passa és que al 2001 hi vivien el 66% d'aquest mateix grup d'edat. En les dones també s'ha donat aquest allargament, que és el 15,1% al 1975, mentre que al principi de la crisi teníem un 30%. Com veieu, després millora quan arriba la bonança econòmica i la immigració internacional. En part per el que us he explicat abans, perquè aquí estem introduint aquests joves estrangers que molts d'ells per definició ja estan emancipats i fan caure l'edat de l'emancipació, i en altra perquè en època de bonança es troben treballs abans i la gent s'emancipa abans. Però de tota manera, el que vull que veieu és que és un procés irreversible, és a dir, aquests anys afegits milloren una mica durant el boom, però torna a pujar amb la crisi econòmica, i en tot cas la davallada que ha tingut l'emancipació, l'edat de l'emancipació, no retorna ni molt menys als anys inicials del 1975. Però encara s'amaga un procés una revolució generacional molt més important, que és aquesta inversió que us deia en capital humà. Inversió que en l'estat espanyol ha fet la família, és a dir, ha fet l'individu i ha fet la família, tinguent en compte que l'estat de benestar és molt feble. Què és el que, i que a més ha estat molt més impressionant en les generacions femenines que en les masculines. Per què? Mireu, el 1975 només el 9,5% de tots els joves entre 25 i 29 anys havien acabat els seus estudis universitaris o estaven en estudis universitaris, i només el 5,8% de les dones. A l'actualitat, en les dones és el 33,9% i amb els homes el 21,2%. La qual cosa el que hem vist és que no només s'ha disparat el que és la inversió en capital humà, que és la proporció de nivells universitaris, sinó que les generacions femenines han superat a les masculines i que a més s'han ficat
en nivells d'altres països europeus homologables, sobretot les femenines, superant també a les femenines d'altres països. No vull entrar més, però per mi la reflexió global entre el que hem vist de l'envelliment i l'evolució de l'emancipació juvenil és com si d'aquests 9 anys que hem guanyat al final a l'extrem de l'esperança de vida, com a mínim 3 ens podem permetre col·lectivament ficar-los a l'inici del període de joventut, per allargar-ho. O dit d'una altra manera, el que ha passat des de 1975 fins a l'actualitat és que ha canviat en la societat de la informació el concepte de joventut s'allargat per poder invertir en formació, d'acord? I el que hem fet és passar-ho des d'un extrem a l'altre de les edats. Bueno, no sé si queda clar. Anem a veure ja les migracions. Bueno, abans de les migracions potser sí que, si tenim en compte això, el gran boom migratori del segle XXI s'explicarà, doncs, no pas per aquesta teoria dels vasos comunicants, perquè com no han nascut fills a Catalunya, se necessita que vinguin de fora, perquè com aquí estem molt envellits, necessitem rejuvenir-nos portant-los de fora, sinó perquè han passat dues coses molt més interessants. I és que, per un costat, a allargar l'esperança de vida, hi ha gent més gran, que en principi a més tenia millor salut, i que a més hi ha hagut unes generacions que han tingut, que són aquestes nascudes entre el 1931 i 1945, si voleu, que a més són les més petites, són generacions buides, aquestes que veieu tan marcades, que per un costat han tingut que cuidar de les seves mares, que anaven allargant l'esperança de vida, i de l'altre costat han tingut que, a més, cuidar dels seus fills i de les seves filles, que estaven invertint, estaven a casa estudiant, d'acord? Quan aquests fills i aquestes filles s'han promocionat, com hem vist, i han entrat en el mercat de treball, el que volien era entrar en les pròpies expectatives. Però, a més, quan aquestes generacions estan entrant ara en la pèrdua d'autonomia, les filles i els fills no poden fer el mateix que han fet les seves mares per elles. Com que, torno a repetir, aquí l'estat de benestar és molt feble, quan s'ha externalitzat això en el mercat, ha sigut una demanda brutal de mà d'obra. De mà d'obra molta dedicada a la cura intensiva d'infants i gent gran, però també de mà d'obra en un sistema de mercat de treball molt dualitzat en treball no qualificat. I això explica el boom del segle XXI. D'acord? Dit això, tornem a les migracions. Aquí què us he portat? Us he portat l'evolució del component del saldo migratori sobre el creixement de la població total, perquè veiéssiu clarament, i he marcat en gris, és l'any 75, l'any de la mort de Franco, perquè veiéssiu on ens situem en les dues onades migratòries, en l'última i en la penúltima. La primera cosa que vull que us fixeu és que les migracions arribades de la resta d'Espanya ja havien començat a caure el saldo migratori abans del 76, però que estaven en conjunció amb un baby boom, és a dir, amb un creixement vegetatiu molt important. Mentre que la gran diferència amb la internacional és que apareix al final del període, està molt concentrada i és molt intensiva en el temps i, a més, és la gran protagonista del creixement de la població total. Què vol dir això? Que mireu, el saldo migratori del 76 va ser de 29.000 persones d'entrada més que de sortida, que era molt menys que les 84.000 que es van donar en 1966, que va ser el màxim de la segona onada migratòria. Però què vol dir? Que veieu la línia vermella, aquesta línia d'aquí, és el creixement de la població, és la població. Pues això, aquests 20 i pico anys són els 20 i pico anys del pujolisme, que no ens movem dels 6 milions, perquè efectivament, com desapareixen les migracions, el que hi ha és un estancament demogràfic que coincideix amb la davallada de la natalitat.
mentre que el salt brutal de 6 a 7,5 milions es deu en un 89%, un 90%, exclusivament al creixement migratori. I això fa que, efectivament, en valorar les dues onades són dos fenòmens molt diferents en aquest sentit. Són molt diferents, però jo volia que veiéssiu una altra perspectiva per veure que el que sembla molt intens en la internacional, en canvi, hi ha una altra intensitat superior en l'espanyola. A veure si m'explico. Si ho veiem des de la perspectiva generacional, el que he representat aquí és veure què passa amb les generacions. A veure, en un país on no hi hagi immigració, el normal és que una generació decreixi amb el temps per la mortalitat, d'acord? I, si a més emigra, decreix més ràpidament. En canvi, els països com a Catalunya, que estan caracteritzats per una forta immigració, el que es dona és contraintuitiu i és que les generacions, en comptes de decreixer amb el temps, van creixent per l'aportació migratòria. Perquè aquí no hi hagués distorsions amb la mortalitat infantil, el que hem fet és calcular com any zero els 10 anys, i així trec problemes, amb generacions que a més han tingut mortalitats molt diferenciades, i li vaig afegint l'evolució a cada cens de les diferents generacions. I què veiem? Veiem que el que m'interessa que veieu són aquestes dues generacions. Tot i que he dit que la intensitat, perquè era veritat, de l'última migració internacional és molt important, en termes generacionals, l'afegitó sobre la generació 1931-1940, 1941-1950, que són aquestes dues d'aquí, que són les típiques centrals de la emigració espanyola dels anys 60, ha fet que aquestes més que doblessin els seus efectius. I això què vol dir? Vol dir que en aquest sentit, en termes generacionals, la emigració espanyola va tindre un impacte molt més gran. També és veritat que aquí veiem un acumulat des de principis de segle, no només aquells que van arribar en els anys 60, d'acord? Però efectivament ha tingut molta més importància. I de tota manera també vull que veieu com es dispara, es despunta les últimes generacions, que són les més petites, gràcies a la migració internacional. Dit això, encara una perspectiva més. Ja. Tornem a aquestes dues generacions buides, és a dir, buides vol dir més petites per els naixements no produïts pel conflicte de la Guerra Civil, que són els de 1941-50, 1931-40, sobretot. Clar, el que és impressionant és que més de la meitat d'aquestes generacions han nascut fora de Catalunya. Això no passarà en cap generació amb la migració internacional. És a dir, el pes que té la migració espanyola sobre aquestes generacions va ser brutal. I a més, mireu, Andalusia, que en el conjunt de 1981 encara representaven 944.000 persones, és a dir, en algunes d'aquestes generacions arriben a representar només Andalusia la quarta part de tota la generació. Si ho comparem amb el que passa el 2014, el que veurem és que allà on pesa més la migració internacional són precisament en aquesta generació 1961-1970, que clarament és del baby boom, la del 1971-80, que barreja el final del baby boom i el principi de la caiguda, i també la del 1981-1990. Però el Marroc, veieu com la resta d'Espanya, efectivament, amb les generacions va caient la seva importància, però el Marroc, que és la primera nacionalitat de totes les que han nascut fora d'Espanya, no es podrà comparar mai el pes que ha tingut Andalusia històricament, en cap de les generacions, d'acord? Dit això, penseu, a veure, 1981
el 63,7% de la població era nascuda a Catalunya, que vol dir 3,7 milions de persones, el 36% era nascuda a la resta d'Espanya, que volia dir 2,1 milió de persones, i només el 0,9% eren nascuts a l'estranger. El 2014, el 63,3%, gairebé la mateixa proporció que el 81, són nascuts a Catalunya, però són un 4,6 milions. El 19,1% han nascut a la resta d'Espanya, és a dir, han caigut en proporció de forma molt important, i també en nombres absoluts, són un 1,4% ara, i en canvi els nascuts a l'estranger representen el 17,6% i 1,3 milions de persones. Una última cosa generacional. El cens del 2011 ens permet fer un càlcul que no ens permeten altres fonts. Per primera vegada es pregunta on ha nascut el teu pare o la teva mare, amb la qual cosa podem donar un pas més endavant i veure quina és la proporció de fills nascuts de pare o mare estrangera, i jo el que he fet és calcular el total de Catalunya, les generacions que anomenaré del mil·lenni, és a dir, les que eren menors d'edat en el 2011, nascuts entre 1994 i el 2011. En la última, només parlaré de l'última, 2007-2011, pues, ja els nascuts fora de... Els fills de pare o mare nascuts fora de Catalunya representen el 31%. Si nosaltres, a més, això ho veiem a nivell d'altres territoris, aquí he portat només la demarcació de Girona, ho he calculat per Barcelona, es pot per la ciutat de Barcelona, però la demarcació de Girona, ja en la generació 2007-2011, els fills nascuts de pare o mare estranger sobrepassen el 40% de la població. I això per què és important per mi? Ho reprendré al final, perquè aquestes generacions integraran com característica generacional la diversitat. No és que s'enfrontin a ella, no és que l'hagin de discutir, és que no és aquest 41%, és que tota la generació haurà viscut com a normalitat el ser diversos. D'acord? Deixem-ho aquí i després tornaré. A veure, parlar una mica de fluxos. A veure, els fluxos us he fet en les entrades per grans orígens continentals des del 1996 fins al 2014, només per veure l'impacte ja internacional, no? Tres coses vull remarcar. La primera, el problema de la visibilitat estadística. Aquí teniu un bony molt raro i sembla que és que hagin vingut tots en el 2004 i no és veritat. És que en el 2004 és la primera vegada que s'introdueixen les anomenades altes per omissió, que eren aquelles altes que es feien en els ajuntaments, però com que faltava alguna característica del migrant, doncs ells les apuntaven però no anaven a les estadístiques de migracions. Com que la majoria d'aquestes altes corresponien a estrangers, el 2004 es va decidir que això s'havia d'acabar i s'incorporaven. Aquest salt és un artefacte estadístic. Molta d'aquesta població ja estava anteriorment, és a dir, l'haguéssiu vist el salt molt més important a l'any 2000, efectivament. L'altra cosa que per mi és molt important és les pautes legislatives, és a dir, els salts, no, aquí no m'hi puc estendre, però corresponen amb les regularitzacions, 1991 que no es veu aquí, 2000, 2001, 2005, les més importants. Però també amb els criteris del visat Schengen, Ecuador, Colòmbia, Bolívia, en el 2003, 2004, 2007, marcaran no només fites per la migració llatinoamericana, sinó també que canvin l'estructura per sexe i edat d'aquestes migracions. Per què? Perquè quan el visat Schengen s'anticipa un any abans de que s'apliqui. No hauria de ser així, però és així. A Ecuador, en el 2002, ja hi havia anuncis en la televisió que els deien «Però com? No te fuiste per a Espanya? Mira que s'acaba». Això què produeix? Produeix una anticipació de projectes migratoris que potser s'haguessin donat en el temps, de totes maneres, però que fa que vinguin a edat més jove i que vinguin, a més, no per la demanda del mercat de treball, sinó per un efecte legislatiu. La segona és que un cop aplicat el visat, efectivament,
cau en picat per aquell país, però no torna mai als fluxos d'origen, sinó que el que fa és, a partir d'aleshores, el que venen sobretot és reagrupament familiar i canvia l'estructura, és a dir, o venen més homes o venen més dones, depenent de les estratègies familiars. Però és molt important per nosaltres, per què també? Perquè el que es dona és una substitució ètnica dels fluxos migratoris. No entraré tampoc en detall aquí, però l'any 2000, amb la regularització, penseu que per a Catalunya la migració extracomunitària més important i encara ara la nacionalitat més important havia estat Marroc. Amb les primeres regularitzacions, els nivells de denegació sistemàtica a la població africana són molt importants. I això fa que efectivament hi hagi un boom de llatinoamericans on en part hi ha una política opaca del govern Aznar, així és, però també en part hi ha el prejudici del conjunt de la població catalana i espanyola en la preferència per la migració llatinoamericana i en contra de la població africana per contenciós històric, deixem-ho així, d'acord? Però això a Catalunya ha estat molt important. Per què? Perquè el que ha fet és distorsionar molt el que és la integració de la població majoritària en aquells moments, que era l'africana. És a dir, el que sol passar és que quan arriben els últims, els penúltims pugen en estatus social. I aquí el que ha passat és que al arribar els últims, que han sigut els llatinoamericans, s'han saltat els penúltims, posant-los un sostre d'integració molt més baix. Ho deixo aquí. I l'última cosa que vull que mireu, que curiós, bueno, primer que els ritmes de caiguda amb la crisi econòmica tots cauen, però cauen a diferent ritme. Els asiàtics, per exemple, i els africans, ho diré clarament, no cauen tan ràpidament com els llatinoamericans. Per què? Perquè les seves situacions en els seus països d'origen són diferents. Els asiàtics, per exemple, segueixen creixent fins al 2011, 2000, perquè uns se'n van, efectivament, però nosaltres diuen no, mira, encara que estigui malament, el que farem és reagrupar i encara porten més gent. D'acord? Però mireu, aquest darrer any, el que és curiós és que han pujat una altra vegada, molt poc, però han pujat significativament llatinoamericans i europeus, tant de l'est com de l'est, extracomunitaris, com comunitaris. A veure, els llatinoamericans què són? Són, per un costat, els últims que van arribar, que són bolivians, brasilers, hondurenys, que vivien pocs i ara han decidit regrupar, i per un altre costat, veneçolans. I això al tanto, perquè jo crec que serà un flux important en el futur. I l'altre, el d'europeus, són romanesos que estan tornant, però són en els països extracomunitaris són ucraïnesos, que a més els ucraïnesos que viuen a Catalunya són de la zona de conflicte i són russòfons molts d'ells, i això explicaria també el creixement últim, però això s'hauria de mirar amb més detall. Bueno, anem ràpid. El que vull dir és, 2014, encara comparant ara la població vinguda de la resta d'Espanya i la de l'estranger, i potser no som massa conscients, d'aquest 1.300.000 vinguts de la resta d'Espanya, que són el 18,7%, els andalusos només són 3 vegades més que els marroquins el mateix any. És els, clar que són, ara ho veurem en les piràmides, són molt envellides, no? Però són 618.000 persones, mentre que els marroquins són 211.000 persones i representen el 16,4% de tots els estrangers. Castellanolleonesos, extremenys i aragonesos, i encara els de Castella-La Manxa, tenen 100.000 cadascun, que són superiors a romanesos, equatorians, colombians i argentins per separat. I això és molt important. No em puc detenir i us ensenyo perquè veieu la diversitat. Minuts. Vaig ràpid. A veure,
Val la pena veure la diversitat per tothom. Mireu Andalusia, el que us deia, una és lo normal, és molt envellida, però mireu València. València, què ha passat? Té una figura estranya, està envellida, però comença a ser bimodal. Per què? Perquè València durant el segle XXI s'ha convertit en la primera font de emissora d'emigració de joves a Catalunya de la resta d'Espanya, i per això té una piràmide especial. No em puc detenir en les altres, però el que vull que veieu és que cada nacionalitat té una piràmide diferent, té una circumstància diferent. Unes estan masculinitzades, altres estan feminitzades, etcètera, etcètera. Ja per acabar, la distribució territorial. A veure, com l'Oriol ja ha parlat molt, jo el que vull destacar és una idea bàsica en aquests mapes, és les condicions en les que va arribar territorialment i la distribució territorial de la població emigrada de la resta d'Espanya van ser molt pitjors que les últimes internacionals. La segregació i la concentració de la població espanyola va ser molt pitjor que la de la població internacional. Per moltes raons, no puc entrar en detall, però penseu, per exemple, vull dir, què hi havia en 1981? Això és la distribució percentual que representen els nascuts fora d'Espanya el 81 sobre el total de la població, i he fet a l'estranger el 2014. La màxima concentració, a part de Talarn i Sant Climent Sescebes, per raons òbvies, que són el 89% de la població, i soldats, clar, es dona en l'àrea metropolitana de Barcelona i de Tarragona. Però clar, és que els percentatges superen el 50%, Cornellà del Llobregat 54, Santa Coloma de Gramenet el 52,9, Hospitalet el 58,9. Comparat amb què passa amb els estrangers, amb els nascuts als estrangers, els tres primers municipis són Castellà d'Empúries, Lloret i Guissona, i el quart seria Salt. Què és el que passa? Que primer, en termes absoluts no són comparables, segons són molt més diversos, és a dir, tampoc aquests tres municipis, dos tenen una tipologia turística, però un altre és residencial, Salt, un altre és la indústria agroalimentària, de transformació agroalimentària, vull dir, és tota una altra història. Ja per acabar amb el territorial, vam fer un exercici molt ràpid per la qüestió aquesta de la segregació. A veure, vam calcular a nivell de secció censal per tot Espanya, però aquí només he portat per Catalunya, com es repartien percentualment els nascuts fora d'Espanya i els nascuts fora de Catalunya. Per què? Per la discussió, el debat aquest de la por al gueto i la por a la banlieue. Bueno, el que trobem és que de totes les seccions censals que hi ha a Catalunya, que hi ha 54.366, només en 42 hi ha entre el 50 i el 80% de la població nascuda fora d'Espanya. Més del 80% no hi ha cap secció censal. D'acord? La majoria, això vol dir en termes poblacionals, 56.366 persones nascudes a l'estranger, però que representen només el 4,5% de tots els nascuts a l'estranger de Catalunya. I on estan aquestes seccions censals? Barcelona, 19, que són totes, és un clúster del Raval. Santa Coloma, 6, Lloret, 3, Salt, Castelló d'Empúries, Salou, Badalona, Mataró, Terrassa, Figueres, Roses i Guissona, i prou. El que vull dir és que comparat amb altres països, la segregació i la concentració és mínima, és baixa, tirant a mínima. Això no vol dir que no sigui problemàtic, això no vol dir que algunes concentracions hem d'estar alerta, però tampoc no vol dir que totes aquestes seccions censals siguin problemàtiques. D'acord? Per orígens, i ja acabo la qüestió, el 32% de la població és d'origen asiàtic, són els que estan més concentrats per la seva estratègia migratòria, que passa per l'enclavament ètnic. Després són els africans, després són els de l'Europa oriental i occidental, s'assemblen molt més, i després els més dispersos, els llatinoamericans. Ja les conclusions. A veure,
Marea roja, marea grisa. Què vol dir això? Vol dir, Catalunya és un sistema complex de reproducció. I és un sistema complex de reproducció que s'ha estat afinant durant més d'un segle i mig, d'acord? Pel cap baix. I no és que sigui original, el que ha sigut és molt més precoç que altres sistemes complexos de reproducció, que és el que és un sistema complex de reproducció. Aquell que basa la seva reproducció biològica, demogràfica, però també social, econòmica, en l'aportació immigratòria més que en la reproducció biològica. Però això és el que acabaran fent la majoria de països desenvolupats. No és una qüestió de preocupació, sinó el que haurien d'estar contents és de tindre més experiència amb això. En les diferències entre les migracions del segle XX i XXI, jo vull destacar un altre cop tres coses. La legislativa. El gran problema ha sigut que no tenen els mateixos drets, o dit d'una altra manera. La emigració dels anys 60, per desgràcia per ells i per nosaltres, tenien tants pocs drets els autòctons com els emigrants, però tenien els mateixos drets. La emigració arribada de la resta de l'estranger, encara ara, molts d'ells, hi ha un problema de dèficit democràtic, de que no tenen representació allà als municipis on, a més, poden ser més de la meitat de la població. D'acord? L'altre tema, pitjors condicions materials, en canvi, és per la... Perdó. Per la migració del segle XX. El tercer, la trobada amb sistemes diaspòrics. La gran migració andalusa, Andalusia no era un país d'emigració. En canvi, ara, en el segle XXI, ens estem trobant sistemes demogràfics complexos basats en la emigració. Un dels reptes que tenim és veure què passarà. És a dir, això, més que la distància cultural, més que altres, la religió, el color de la pell, etc., etc., és veure aquesta trobada històrica entre dos sistemes que són antagònics, com ens entendrem. Jo soc optimista, ens entendrem bé. I ja ara sí, l'última. El metabolisme demogràfic ralentitzat, què vol dir? Hi ha dos grans protagonistes en termes generacionals. Els pioners ara, que són aquestes generacions que estan arribant a centenaris. A Catalunya ara, el 2014, hi ha 4.000 centenaris i són pioners del que ens espera els que venim darrere, que som la generació del baby boom. Que aquesta sí que farà envellir un salt estructural en l'envelliment de Catalunya, perquè són molts, d'acord? Però aquesta és, que és la marea grisa que jo li dic, també en comptes de plorar per les pensions, que és el que fem, no arreglem res, però plorem, és preguntar-nos si primer no és millor en termes de sostenibilitat, és molt diferent en termes històrics, perquè són unes generacions amb molt més nivell d'instrucció, amb molta millor salut. El que ens haurem de replantejar si el límit de 64 anys té sentit o no té sentit, per parlar d'envelliment. I, en canvi, la marea roja també és la mateixa la meva opció. És a dir, en comptes de preocupar-se per si això serà una amenaça per la desnacionalització de Catalunya, per mi el que m'interessa és que és una oportunitat per fer Catalunya més complexa, per fer Catalunya més global, més present en el món. Però tornarà sobre aquest tema. Els reptes, la temptació pigmentocràtica. Què vol dir això? Que estratifiquem socialment per primera vegada a la gent a partir dels nostres prejudicis sobre el color de la pell, sobre l'origen, sobre la religió, etc., etc. Què aniria en contra, de més, del que se suposa que és la doctrina de la identitat catalana? Però ho deixo aquí. La segona, ja s'ha dit abans, la creixent desigualtat. Això sí que és un repte en què la generació aquesta del mil·lenni, que és la generació de la diversitat i la generació pionera en l'envelliment, tindran que replantejar-se juntes quina és la relació intergeneracional. I ja per acabar, el gran amenaça per Catalunya no és la immigració. La gran amenaça per Catalunya és no disposar de les eines que ens permetin controlar la reproducció social. Dos exemples. La llei Wert
i la intromissió en el sistema educatiu català i la impugnació de la llei d'acollida de 2010 que donava prevalença al català en l'acollida i integració de la població estrangera. En termes competencials, Catalunya no té competències per seleccionar aquella immigració que de totes maneres arribarà. I això sí que ens ha de preocupar. No la el que ens hauria de preocupar és, a més, si no arriba a immigració. Ho deixo aquí perquè si no m'allargo més. Gràcies. Nadal, bueno, tots els coneixem, és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Girona, actualment director de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural. Alcalde de Girona durant molts anys, des del 1979 fins al 2002, més tard conseller de Política Territorial, conseller de Presidència. Els seus estudis historiogràfics, les principals línies d'investigació són diverses, sobretot els Àustries, també el comerç al segle XVIII, etc., fins arribat a la història contemporània. Entre els seus llibres, a banda de tenim, per exemple, Municipi i Ciutat, Girona com a exemple, Catalunya, Catalanisme i Socialisme, i darrerament Testimoni de càrrec, 20 anys al servei de Catalunya, 1993-2012. Amb el doctor Nadal posem fi a aquest primer bloc de ponències i després de la seva intervenció obrirem el debat per si algú té alguna pregunta. Professor Nadal, endavant. Moltes gràcies i bon dia. El meu propòsit és formular al final de la meva intervenció una reivindicació a la que vull arribar a través de tres proposicions que formularé de seguida. Però abans de formular aquestes tres proposicions, em permeto ja avançar una mica la reivindicació i dir-los amb molta claredat que tot el que ens acaben d'explicar tant l'Andreu Domingo com l'Oriol Nelo resulta que passa inevitablement en municipis. És una realitat incontrovertible. Naturalment algú pot dir, home, passa a Catalunya, sí, esclar. Però com es concreta territorialment? Poble a poble i ciutat a ciutat. Això és molt significatiu o poc significatiu? Ja en parlarem, hi ha qui deu pensar que no ho és gens i hi ha qui deu pensar que ho és molt. En funció de les polítiques urbanes, dels models de creixement, de moltes altres coses, en qualsevol cas, a la vida hi ha coses que passen i s'expressen municipalment, encara que els límits administratius dels municipis vulguin dir realment sovint molt poca cosa. Però al final de tot, l'Andreu Domingo, quan ha volgut concretar concentració o dispersió, ens ha esmentat 6 municipis. I no ha pas dit ni si era bo o si era dolent, però o Lloret o Castelló d'Empúries o Sal o Guissona són àmbits municipals en els que es produeixen i es concreten determinats fenòmens migratoris d'unes característiques concretes. Per tant, el meu interès és de reivindicar el món municipal que jo considero, potser equivocadament, maltractat. Aquesta seria la meva primera proposició, en el sentit que jo crec que historiogràficament el món municipal de 1979 fins ara és un forat negre en la historiografia de Catalunya, amb totes les excepcions que vulguin. No ho és en demografia, no ho és en urbanisme, no ho és en sociologia, no ho és en ciència política, no ho és en geografia, però hi ha més historiografia sobre els municipis franquistes que sobre els municipis democràtics. Hi ha estudis sobre Porcioles i la Barcelona de Porcioles, hi ha estudis sobre els municipis catalans durant el franquisme, com vostès saben, i en canvi tenim molts estudis sobre l'administració municipal, però en canvi jo els convido a fer un exercici molt simple, que és fugir de les monografies on totes, poc o molt, ho deuen tocar, però si ens agafem a les grans síntesis generalistes, històries de Catalunya, històries d'Espanya, històries del segle XX, història de la Catalunya contemporània, i busquen, intenten rastrejar la presència dels municipis, són escassament
dues ratlles. En el fons, potser l'ordre dels factors en el procés electoral ha alterat la consideració dels municipis com a factor de canvi i de canvi territorialment molt consolidat i ens ha portat a mirar les coses de dalt cap a baix i a focalitzar-ho tot més en el canvi polític des del punt de vista de les elites dirigents, Parlament de Catalunya, Congrés dels Diputats, Govern d'Espanya, Govern de Catalunya i eventualment d'una forma molt menor els governs locals secundaris, diputacions i consells comarcals, però en el fons la capilaritat última del coneixement del que passa poble a poble i ciutat a ciutat en termes de balanç historiogràfic és, em sembla a mi, molt limitat. La segona proposició és que vivim un cert revisionisme maniqueu de la transició que podria portar-nos a liquidar el sentit mateix d'allò que la transició va assolir. Poc o molt el que va ser. I, en fi, no vull fer-ho com una qüestió estrictament meva, sinó que en un estat de la qüestió sobre els estudis de la transició que ha publicat recentment en Pere Isàs a la revista Franquisme i Transició, amb un títol claríssim, ni modèlica ni immodèlica, la transició des de la historiografia planteja justament i sintetitza això dient: en els darrers anys la historiografia ha dedicat una major atenció a l'interior del règim des de la dècada dels anys 60 i això ens ha permès conèixer molt millor el franquisme des de dins en el procés que va portar-lo a la crisi. Un coneixement que fa absolutament insostenible l'explicació propagada des de sectors tant a la dreta com a l'esquerra de l'espectre polític que presenta la transició com una operació dissenyada i executada des de les institucions franquistes per arribar a la democràcia configurada en la Constitució de 1978. Per a uns, els que estaven instal·lats en les institucions, aquells que van ser els artífexs de la democràcia. Per a altres, acceptant el nucli central d'aquest argument, aquest seria l'origen d'una democràcia imposada pels franquistes en benefici propi, plena de limitacions i perversions. Des del meu punt de vista, la tradició no va ser ni modèlica, ni exemplar, ni pacífica, ni precuinada. Va ser un procés, va ser una evolució gradual, un joc de forces contràries, una adaptació sobre la marxa dels uns i dels altres, un tempteig permanent, un joc de cuit-amagar, un joc de canvi de ritme i de simulacions. Va ser dura, va ser cruenta, però els seus resultats van ser eficaços i simplement va ser la que va ser possible, la resultant de la correcció de forces dels uns i dels altres. Bé, no podem dir la transició va ser un desastre i així estem com estem avui. I no podem dir que va ser així perquè hi ha una apropiació en el discurs i en la memòria de tots aquells qui han escrit memòria autojustificativa per dir que ells van ser els pares de la transició i de la Constitució i a ells els hi devem una suposada modèlica transició pacífica. No, això no funciona, però evidentment tampoc no podem dir que en realitat, fent una esmena a la totalitat al procés de la transició, entregats al franquisme reformista, triant reforma en comptes de ruptura, vam arribar on vam arribar i vam fer figa massa aviat i, per tant, durant 40 anys hem viscut en una democràcia vigilada, condicionada, pervertida, supeditada, que és un discurs molt a la moda avui, però que, naturalment, admetria molts matisos i reclamaria un accent molt divers per saber exactament de què estem parlant. És veritat, però, i aquí m'hi vull entretenir només un moment, que en una valoració excessivament política de la transició i de les elites polítiques, en part induït per la mateixa manera com es van produir les coses, ha portat a menystenir tot allò que de veritat va produir una certa maduració, maduració en sentit d'estovament del franquisme fins a fer-lo desfer-se i en un cert sentit autoliquidar-se. És a dir, el paper dels moviments socials, el paper dels moviments polítics, dels partits, dels moviments sindicals,
de la presència de la gent al carrer, de les mobilitzacions unitàries de l'Assemblea de Catalunya, tot allò que tothom sap tan bé i que a vegades ha desaparegut del mapa, ha sigut esborrat i ha acabat convertint la història de la transició en un joc de poques taules, en una taula on es redactava la Constitució o en determinats àmbits institucionals que són els primers que es van concretar. Des del meu punt de vista és evident que els canvis socials i polítics no es produeixen ni per casualitat ni per inspiració de les elites ni per simple decantament, i és evident també que el paper en la precipitació del canvi democràtic dels moviments socials, entesos en un sentit molt ampli, va ser determinant. Vull dir amb això que la lluita antifranquista va ser transversal, va tenir una dimensió múltiple i es va jugar molt més al carrer, a la fàbrica, a les facultats, als municipis, en els moviments veïnals, en totes les plataformes agudes i per haver, molt més que en els despatxos. I aquesta és una qüestió que hauríem d'assumir estrictament amb normalitat. Per tant, si parléssim dels motors del canvi en el període 75-79, és evident que la suma de Comissions Obreres, la Comissió Obrera Nacional de Catalunya, l'Assemblea de Catalunya, el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona, etcètera, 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 marcarien un protagonisme que en part avui està somort per explicacions induïdes i segurament errònies. Anem, però, al moll de l'os del que jo volia intentar explicar avui, que és el procés cap a les eleccions municipals de 1979 i la significació del canvi democràtic en els municipis de Catalunya. Avui podem ja deixar força ben establert que des de la mateixa mort del dictador va haver-hi damunt de la taula en l'agenda reformista un calendari electoral en el que es plantejava obertament el debat sobre l'ordre de les convocatòries electorals i la possibilitat de fer un procés de baix a dalt, instaurant primer la democràcia en el món local i capgirant el mapa municipal de tot Espanya per després, no abans, abordar les reformes constitucionals i parlamentàries. Podem fins i tot afegir que ara ja hi ha constància documental explícita que va ser la por a la repetició del procés 12-14 d'abril de 1931, el que, segons uns de forma determinant absoluta, segons d'altres amb els matisos que vulgueu, va ser el que va dur a posposar sine die les eleccions municipals i capgirar del tot el calendari. De fet, hi ha un llibre sobre Barcelona de Marc Andreu Acebal, que ha publicat l'editorial del Vents aquest any mateix, Barris, veïns i democràcia, el moviment ciutadà i la reconstrucció de Barcelona, que porta les coses a un terreny que, utilitzant noves evidències que es desprenen de la documentació desclassificada de l'administració nord-americana, conclou que la veritable mesura de l'impacte que va tenir la pressió de la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona i el moviment veïnal de Barcelona sobre l'Estat, personalitzat en la figura del rei Joan Carles I, cal calibrar-la entre documents classificats pel govern dels Estats Units, desclassificats pel govern dels Estats Units, concretament en la transcripció de la reunió d'una hora que el 2 de juny de 1976 van mantenir al despatx oval de la Casa Blanca el president nord-americà Gerald Ford i el rei Joan Carles en companyia dels seus respectius cancellers Henry Kissinger i José María de Areilza i d'un assessor de Gerald Ford, i prossegueix Marc Andreu Acebal. El més significatiu de la reunió, tanmateix, perquè confirma una idea Vox Populi que fins ara no s'havia pogut documentar a aquest nivell, és que Joan Carles I va dir al president dels Estats Units que no cometria l'error del seu avi, Alfons XIII, de convocar unes eleccions municipals abans que les generals. De fet, va dir literalment, segueixo la cita de Marc Andreu Acebal, tindrem les eleccions nacionals abans de les municipals. Això va ser un error que el meu avi va fer el 1931, seran les generals aquesta tardor i les municipals la propera primavera.
el rei s'equivocava d'un any i mig com a mínim, però estava indicant que des del seu punt de vista l'ordre lògic, que podia tenir un cert sentit, era primer fem el marc i després ja extendrem la democràcia en el territori. Però enlloc no estava escrit que, per exemple, no s'haguessin pogut convocar simultàniament amb el mateix marc legal les del 15 de juny del 77 i unes municipals, simultàniament. Què va passar? Home, entre l'any 77 i l'any 80, a Espanya va haver-hi dues eleccions generals, juny del 77 i març del 79. Un referèndum, desembre del 78. Unes eleccions municipals, abril del 79. Un referèndum estatutari, l'octubre del 79. I les primeres eleccions autonòmiques a Catalunya, el 20 de març del 80. De fet, entre les eleccions generals del 15 de juny de 1977 i les eleccions municipals del 3 d'abril, que porten a constituir els primers ajuntaments municipals democràtics, el 19 d'abril de 1979, els primers des de les eleccions de gener-febrer de 1934, havien passat pràcticament 2 anys. I en aquests 2 anys, que s'acumulen als 2 anys anteriors, 75-77, què passa? Del 75 al 77, mira, tothom estava esperant a veure què passaria. Però del 77 al 79, 2 eleccions legislatives, abans de les municipals, conviuen des del 15 de juny els pares de la pàtria que estan fent la Constitució al seu aire i els diputats i senadors sortits d'aquelles eleccions del 15 de juny del 77 iniciant un procés constituent, i més de 8.000 municipis a tot Espanya amb les autoritats franquistes enquistades. I què feien les autoritats franquistes enquistades? Res. Wait and see. Vaga de braços caiguts. Escolta, tenim els dies comptats, però que no es queda en el convento, què hem de fer? Doncs qui dia passa ens empeny. I per tant, en què es va produir aquest endarreriment injustificat o explicat d'una determinada manera, però que jo no crec justificable, de les eleccions municipals fins al 3 d'abril de 1979, que els ajuntaments es paralitzen, que les ciutats s'endarrereixen i que els pressupostos municipals s'enquisten fins a un nivell que els municipis, endeutats i sense direcció, van veure com s'aturava el rellotge de les reformes reclamades des del carrer i van haver d'assistir cada cop més mobilitzats a la coexistència d'una dualitat de poders democràtic i franquistes en uns nivells i uns altres. Quan arriben les eleccions del 3 d'abril del 79, a Catalunya, un cop es produeix el resultat conegut, l'opció majoritària es va concretar en els anomenats pactes de progrés que agrupaven totes les forces catalanistes, des de l'esquerra fins al centre-dreta, i que es van subscriure amb l'objectiu prioritari d'aïllar els representants de la Unió del Centre Democràtic, a Catalunya, Centristes de Catalunya, CC-UCD, on s'hi havia concentrat els representants del franquisme adaptat a les noves condicions. L'objectiu dels pactes de progrés era reforçar el perfil democràtic, municipalista i autonomista de les forces polítiques que varen signar el pacte. Cal recordar ara que el municipalisme sempre havia acompanyat al llarg del segle XX tots els processos de mobilització ciutadana i unitària del catalanisme polític, com ho havien mostrat els acords municipals impulsant els successius projectes d'Estatut tant el 1917 com el 1931. Les eleccions de 1979 no havien de ser l'excepció i els nous ajuntaments, en el mateix ple de Constitució o en plens extraordinaris celebrats pocs dies després, van aprovar amb sòlides majories acords que impulsaven processos de normalització lingüística, d'adequació del nomenclàtor al clima de llibertat que s'acabava d'assolir i de reclamació urgent d'un nou Estatut per Catalunya en els termes que ho havien reclamat els moviments ciutadans en les manifestacions de l'1 i el 8 de febrer de 1976, de l'11 de setembre de 1977, encapçalades i contenides fonamentalment per l'Assemblea de Catalunya.
Vist ara en perspectiva, cal reconèixer que la tasca duta a terme pels nous ajuntaments democràtics des de 1979 ha fet donar un tomb determinant i radical a tots els pobles i ciutats de Catalunya per l'impuls popular i, en molt bona mesura, sense distinció de colors polítics més enllà dels accents específics dels models, propostes i programes que es van posar en marxa especialment a les ciutats. La resposta immediata davant dels dèficits d'infraestructures, d'equipaments i de serveis va desencadenar una autèntica revolució municipal que va transformar la geografia urbana dels pobles i les ciutats de Catalunya. De forma immediata, responent a les necessitats més peremptòries i molt ràpidament definint plans d'acció i propostes de reforma que havien de canviar l'ordre de les prioritats i havien de fer valdre la prevalència de la llei. El repertori de les necessitats era immens i les demandes ciutadanes responien a mancances i dèficits molt elementals. Per dir-ho ras i curt, des de feia temps havien anat més de pressa les cases que els serveis i era molt freqüent trobar grans edificis d'habitatges en espais on era difícil d'identificar els carrers. Construir sobre el fang havia estat en els darrers anys del franquisme més la norma que l'excepció. Pavimentar el que no ho estava era d'una lògica aclaparadora i elemental. No cal dir, però, que les polítiques de proximitat van evolucionar molt ràpidament de les obres elementals a l'urbanisme i d'aquí als serveis socials i a les polítiques d'ocupació, igualtat i benestar. Aquesta és la síntesi que en fan, potser com a excepció que confirma la regla de la meva primera proposició, Borja de Riquer i Joan Culla, en el seu epíleg, el volum 7è de la història de Catalunya, que va dirigir ja fa una colla d'anys, Pierre Vilar. Diuen, com correspon a qualsevol període de rodatge d'un nou model político-administratiu, la primera preocupació de les diverses institucions públiques catalanes ha estat la d'afirmar el propi paper en relació als ciutadans i a les altres instàncies de poder. Això val per als ajuntaments que des de 1979 trencaren amb la imatge de corrupció i arbitrarietat heretada de l'època franquista i s'han relegitimat a través d'una política d'equipaments, de sanejament financer i de restauració dels estralls urbanístics comesos durant les dècades anteriors, tot i la migradesa dels seus recursos econòmics. De fet, faig un parèntesi, migradesa de recursos econòmics vol dir que no hi havia crèdit, que no hi havia diners, que hi havia factures al calaix en una proporció de com a mínim el 30 o el 40% del pressupost vigent a tots els municipis de Catalunya i que l'Estat va proveir dues vegades un instrument extraordinari que se'n deien pressupostos extraordinaris de liquidació de deutes per fer aflorar els deutes extrapressupostaris, les factures efectivament gastades i que no cabien les partides pressupostàries per intentar fer front a un problema endèmic que és que els ajuntaments pagaven a 1, 2 i 3 anys. No només això, sinó que els ajuntaments grans, en un pacte no escrit, acumulaven la major part dels seus deutes en la factura de l'electricitat o en la factura de la neteja i la recollida d'escombraries, i les companyies elèctriques o, poso per cas, FCC, a Barcelona o a Màlaga, cobraven a 3 anys vista. Com un valor entès. Ara, torno a la cita textual de Borja de Riquer i Joan B. Culla. Vull cridar l'atenció sobre el fet que ara, 2015, aquest balanç que ells realitzaven en un llibre publicat l'any 88, quan ja s'havien succeït 3 mandats municipals, arran de les eleccions del 79, del 83 i del 87, es podria aplicar a l'actualitat com un argument sensu contrario de deslegitimació democràtica exhibit per les candidatures emergents que han escombrat en molts llocs el mapa municipal en les eleccions municipals del 24 de maig de 2015. És a dir, que probablement haurem d'analitzar
quan fem de veritat la història d'aquests 40 anys, perquè és veritat que durant una colla d'anys els ajuntaments netegen la imatge de corrupció, especulació i creixement desordenat urbanístic, i de cop, al final de tot el període, resulta que han emergit prou casos com perquè la situació de 2015 desmenteixi en part el diagnòstic totalment positiu que es podia fer als anys 90. Aquesta és una qüestió no menor, que en el terreny o de la demografia o de l'urbanisme i de la dispersió o la concentració plantejaria algun debat que el propi Nelo ens ha insinuat, que és si efectivament es va posar ordre, si es van netejar els abusos, si es va impedir l'especulació, com és que això no va acompanyar un model de no dispersió com el que hem vist en els seus plànols, que ha donat lloc a un consum excessiu de sòl en relació a problemes que després ha generat de mobilitat, de dispersió, etcètera, etcètera, que s'han produït convivint amb un urbanisme democràtic que presumptament estava net de qualsevol corruptela, que és el que passava, que és el que no passava, amb l'urbanisme franquista, que curiosament tenia una bona eina, que era una bona llei del sòl de l'any 54 o 55, que no es va aplicar mai en la seva literalitat i que justament la vulneració sistemàtica de la llei va ser la que va comportar els desastres urbanístics del tardofranquisme fins a donar lloc als barris que coneixem i a les mancances i els dèficits infraestructurals que tots coneixem. Municipalisme i modernització, i vaig acabant per no haver de ser cridat a l'ordre. Els nous electes locals l'any 79 arribaven als ajuntaments amb moltes energies, moltes idees i molts projectes. Eren el catalitzador de totes les reivindicacions veïnals acumulades en els anys anteriors i comprimides del 75 al 79. Les eleccions fan com un efecte d'aixecament de comportes. Aigua avall! Aixequem les comportes i que faci net tota l'aigua acumulada, a vegades aigua podrida, durant 40 anys de franquisme i eventualment els dos últims de democràcia a dalt i de franquisme en els ajuntaments. Hi va haver, doncs, una eufòria democràtica i un optimisme contingut. De fet, en l'estira i afluixa per a la definició del paper dels ajuntaments en el marc competencial i en el marc de les relacions interinstitucionals amb els altres nivells de representació i administració, hi va haver el primer i principal cavall de batalla. Des de la constatació que, més enllà del dibuix administratiu de les competències, el caràcter d'administració més proper al ciutadà ha convertit sempre els ajuntaments en una antena o en un parallamps, la metàfora és lliure, que capten la totalitat dels problemes sense fronteres legals i només amb clares limitacions pressupostàries. Aquesta qüestió del finançament local va emergir amb força des del primer moment. Ja ho he dit, ho repeteixo ara, els ajuntaments pagaven tard i malament i tenien un munt de factures sense consignar, guardades en un calaix, considerades despeses extrapressupostàries i que representaven un volum molt significatiu. La dificultat per definir de forma immediata una llei reguladora de les hisendes locals va portar molt aviat a recursos extraordinaris arbitrats des de l'Estat, que va impulsar dues vegades els anomenats pressupostos de liquidació de deutes. L'altre front amb l'Estat va ser el competencial i per aquest motiu va ser reclamada de forma insistent i reiterada una llei de bases de règim local que trigaria més de 6 anys a concretar-se en la llei de bases de règim local, la llei 7/1985 de 2 d'abril. D'aquí fins a la molt recent i tristament famosa llei 27/2013 de 27 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, hi ha hagut sempre una lluita sorda entre administracions. La tutela de l'Estat i de les administracions autonòmiques ha tractat sempre els ajuntaments com a administracions menors d'edat i ha exercit una acció de signe paternalista o fins i tot netament intervencionista. La paradoxa és que les administracions locals a les que es tracta de cenyir i disciplinar han contingut millor la despesa pública
i han sanejat millor els seus comptes que les altres administracions estatal o autonòmica. La brega competencial amagava qüestions polítiques de fons i propostes i projectes diferenciats entre unes opcions polítiques i altres. Aquesta brega era del tot oberta amb l'administració de l'Estat, entestat a considerar les eleccions municipals i els propis ajuntaments com un nivell merament administratiu mancat de rellevància política. El bloqueig institucional, els ajuntaments responien amb un principi irrenunciable: els ajuntaments també són estat. És a dir, el año que viene tocan elecciones políticas. Dentro de 3 años hay elecciones administrativas. Són polítiques les generals, són administratives les municipals. Com que les municipals són administratives, senyiu-vos allò que us toca, no us sortiu del guió de la pel·lícula, feu només el que la llei diu i aguanteu el xaparrón dels ciutadans. Aquest era el panorama en els termes d'aquesta lectura reduccionista del que era un repartiment competencial amb l'Estat. De forma més solapada, però segurament més virulenta, la qüestió es va suscitar també en les relacions entre els ajuntaments de Catalunya i des de 1980 el govern de la Generalitat, que mirava amb recel les polítiques i l'hegemonia dels ajuntaments en determinats àmbits. Convergència i Unió va voler suprimir la Corporació Metropolitana i alhora va voler crear també uns ens intermitjos d'elecció indirecta, els Consells Comarcals, que eren vistos per sectors del municipalisme com un doble front de laminació del poder municipal i un tercer front que era el cavall de Troia electoral dissenyat per Convergència i Unió a través de la Conselleria de Benestar Social i més específicament de les oficines de benestar als barris, que sostreien de la competència municipal i eren considerades oficines de gestió directa autonòmica. La formulació més concreta de l'atac al municipalisme la feia de forma reiterada en públic i en privat el president Jordi Pujol quan anunciava a tort i a dret que no volia una Catalunya hanseàtica. Tornem a la dimensió del cap i casal i a si Barcelona guanya o perd població i quina és la dimensió de l'àrea metropolitana en tot el conjunt. No vull una Catalunya hanseàtica, no vull una ciutat-estat, no vull una capital potent i un territori esquifit i raquític. Amb tot, i a títol merament enumeratiu, els ajuntaments van posar en marxa noves polítiques urbanístiques de rehabilitació de centres històrics, d'habitatge, d'esports, de cultura, d'educació, escoles bressol, recursos educatius, equipaments compartits, d'ocupació, d'igualtat, de seguretat ciutadana, d'ordenació i regulació del trànsit i de la mobilitat, de sostenibilitat i educació ambiental, de transport públic de viatgers, de salut, de defensa dels usuaris i els consumidors, d'higiene i salubritat, de cementiris i serveis funeraris, de tot el cicle de l'aigua, de la recollida, neteja i tractament de residus, de fires i mercats, de cultura popular, d'enllumenat públic, de parcs, jardins i zones verdes. La sola enumeració i el conjunt d'eines auxiliars arbitrades per tirar endavant des dels ajuntaments aquestes polítiques defineixen una nova administració construïda amb la il·lusió i el coneixement i les expectatives dels ciutadans. I finalment, el debat competencial. La prolixitat i la complexitat dels temes va donar peu a un debat sobre el mapa de les competències dels ajuntaments i fins i tot va permetre elaborar estudis sobre l'anomenada despesa municipal supletòria, entesa com la despesa imputada als ajuntaments per serveis prestats realment i que amb la llei a la mà corresponien a d'altres nivells administratius. Així, finalment, els ajuntaments van haver d'encarar també els seus propis fantasmes sobre el caràcter polític o administratiu de les corporacions locals. Aquest debat va donar lloc a una altra mena de debat més reduccionista entre els propis electes locals, entre els que volien reduir molt estrictament les polítiques municipals, sobretot en matèria de seguretat i urbanisme, a l'àmbit competencial estricte dels ajuntaments, davant dels que reclamaven polítiques integrals i competències fortes. I l'objectiu era una reforma a fons de les policies locals en l'àmbit de la formació, de la carrera professional,
del compromís democràtic i de les competències amb la voluntat de reclamar fins i tot el caràcter de policia judicial per a les policies locals. Per altra banda, es plantejaven unes polítiques urbanístiques orientades a la reducció de l'edificabilitat i l'especulació, a la dotació dels barris de polítiques d'integració, de cohesió i de rehabilitació i de polítiques d'accés a l'habitatge digne i a un hàbitat urbà de qualitat. Al costat d'aquest debat es va suscitar sovint la dicotomia entre gestió i política en una cada cop més desdibuixada frontera entre els treballadors de l'administració i els electes locals. La superació d'aquests debats i d'aquestes contradiccions és el que va donar una gran força al municipalisme al costat del paper de les organitzacions municipalistes. Avui, alguna taca recent no eximeix de l'estudi aprofundit dels anys de la democràcia municipal i del desplegament de la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis, que tenen encara també la seva història per fer. Finalment, no podem perdre de vista que la transferència de molts líders veïnals als ajuntaments i la pròpia necessitat d'afirmació del paper de les institucions municipals i de la seva representativitat emparada en els sufragis va originar un desgast i un afebliment naturals dels moviments veïnals que varen perdre efectius i que no sempre van trobar la interlocució adequada en els representants municipals. Moltes gràcies.